Bon dia i bon Sant Jordi. Em dic Roser Miquel i estic molt contenta de presentar-vos el llibre Entre Beirut i tu, de Pagès Editors. Doncs us escric des del confinament i en concret des del lloc on vaig passar més hores escrivint aquest llibre, perquè escriure és molt bonic però també requereix cert confinament. Doncs us faré 5 cèntims de la novel·la i us parlaré breument del tema, dels personatges, de la trama i de l'estil. La novel·la, doncs, és una mirada a la força de les persones, a la resistència. I aquesta força que tenim tots nosaltres, en aquest cas, se situa en un escenari convuls que acaba esdevenint protagonista de la novel·la. Aquest lloc és Beirut, la ciutat de Beirut, i un campament de refugiats palestins al sud del Líban. M'agrada que la novel·la tingui un compromís social i que reflecteixi la situació injusta actual que encara viuen els refugiats palestins al Líban. Quant als personatges són 3, amb 3 veus narratives. La Rita, que és una arqueòloga, i en Sean, que és un metge, són occidentals, i ells observen l'escenari i a través de la seva mirada l'expliquen al lector. Mentre que l'Ibrahim, en primera persona, juntament amb tots els personatges que es mouen al seu voltant, ens fa sentir com es viu allà. Sobre la trama us diré que comença quan la Rita i en Sean es troben al bar de l'Ibrahim i aquella mateixa nit hi ha un esdeveniment tràgic a Hamra, a Beirut, que fa que les seves vides es capgirin i que acabin confluint fins al final de la novel·la. Sobre el llenguatge o sobre l'estil, he de dir que és un llenguatge sintètic i precís, amb frases curtes i un ritme ràpid. Tenia la intenció que les paraules emprades fossin les justes, amb pinzellades líriques per fer-ho més amè. Com deia, el ritme és molt ràpid i no permet aturar-se gaire, és un llibre que es llegeix en poc temps i només les pauses es fan entre les 28 escenes que configuren l'estructura d'aquesta novel·la. I em sembla que ja està. Ara m'agradaria poder-ho parlar amb vosaltres, però això no és possible, per tant, aquí teniu el meu correu i el meu compte d'Insta per si voleu dir alguna cosa. I res, que aquest viatge per terres libaneses, plenes de metralla i de poesia, us sedueixi, no només pel que s'hi diu, sinó per tot allò que queda entre línies i que fa pensar el lector. Una abraçada molt forta, molta força i molta llum.